tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics i amigues del Tiki-Taki? Una nova edició, ja queda cada cop menys perquè acabi aquesta horrorosa lliga que el Barça està jugant. Ens queda dos partits, si no m'equivoco, ens queda aquest diumenge el Getafe i el que ve a casa contra el Villarreal. Crec que ja podem dir que tenim la segona plaça assegurada i després d'una lliga on en principi l'únic objectiu era quedar quarts, doncs hem tingut moments divertits, com a l'època que on es va guanyar el 0-4 al Bernabéu i algun partit més on s'ha jugat bé, per exemple el camp del Galatasaray, el camp del València, coses molt puntuals, però coses que ens han fet veure una mica doncs, el que pot arribar a ser la següent temporada amb els nous fitxatges que puguin arribar. Avui tenim molts rumors, perquè ens han arribat molts rumors, de que si que Coutinho per 20 quilos es queda a l'Aston Villa, que si Frenkie de Jong ja estava venut o paraulat ja amb el United per 75 o 80 quilos, no estaria malament per poder entrar calés. Es veu que Carlos Soler ja està fet pel Barça, ja sabem que Haaland se'n va al City, Mbappé encara no se sabrà i encara falta saber si ens quedem amb Dembélé o li fotem parada al cul i l'enxeguem a vendre pel cul. Tot rima. També avui ens hem assabentat del nou format que tindrà la Champions del 2024, un format que he intentat entendre, però m'he pres dos espidifents i encara no l'he acabat d'entendre, perquè seran unes lligues de 8 partits on jugues amb 8 equips diferents, 4 partits a casa, 4 partits a fora, però no mai, sempre seran 8 equips diferents, però no sabem encara com aniran els bombos, ni com serà el calendari, si serà simètric, si no serà simètric, vés a saber. Això ja ho anirem averiguant al llarg de... perquè ja és per la Champions, no del propera temporada, sinó de la següent. Ja ens aclararem i ja mirarem si el Barça està o no està en aquesta Champions. Ja ho veurem. Ara toca parlar, doncs, del partit que vam jugar dimarts contra el Celta. A veure, com us ho explico? Hòstia, fins al minut 30 em vaig avorrir tant. El meu amic de Terrassa encara no sé què collons se li va ocórrer fotre. No sé què collons va fotre el meu amic de Terrassa, però allò era una disbauja acollonant. Mira, us en recordeu el programa que teníem una mosca collonera que era la vaca holandesa, el Koeman, la mosca collonera del Koeman? Doncs veu que ha tornat. Eso es lo que hay. Pues eso es lo que hay el dimarts. És que encara no entenc. No entenc. Va sortir, si no m'equivoco, amb Frenkie de Jong i Gavi, i a davant va sortir amb Ferran, amb Auba, amb Memphis i amb Dembélé. O sigui que era un 4-2-4, volia fer un 3-5-2, volia fer un 4-2-3-1, encara no sé, però anàvem perdudíssims. La primera mitja hora va ser horrorosa, o sigui, no sabia si dormir-me, si anar-me'n al bany, si canviar de canal i veure les semifinals d'Eurovisió, no ho sabia, de veritat no ho sabia. Sort que en un moment donat, doncs, el penjat de sempre, el Dembélé va enganxar una pilota, va fotre un centre i bum, primer gol de Memphis, no sé, no? Ja no me'n recordo perquè ni ho vaig veure. Res, va haver una altra jugada similar, 2-0, 3-0, ens va entrar la Pol Cos quan va marcar el 3-1 amb una cagada entre Ter Stegen i Araujo al gol del Iago Aspas. Després el Celta no sé què collons va fotre quan tenia el 3-2 a la mà, la va cagar, no sé què van fotre. No sé si les targetes que ens van ensenyar no les volien, o si les volien perquè no volien anar a jugar a Getafe tant Jordi Alba com Eric Garcia com Frenkie de Jong. Ja veurem quin equip presentem el diumenge. Encara no tenim assegurada la segona plaça, ens falta un puntet, però, bueno, el podem aconseguir. Al Getafe li falta un punt per aconseguir la salvació matemàtica, al Barça li falta un punt per ser segon a la Lliga, o sigui que ja us dic ara que jo crec que el partit acabarà amb empat, serà un trunyo de partit, però un trunyo el diumenge a 2:45 de la tarda, una hora que no ve gens de gust posar-se a veure futbol, perquè ja estàs a mig, ja no, és quan te lleves de la migdiada i estàs mig cabrejat i no et ve de gust fotre't res ni veure un trunyaco de partit. Ja veurem si serà un trunyo o serà un bon partit. Bueno, vam tenir el susto d'Araujo,
que té collons la cosa, que fotin un xoque de cap contra cap Gavi i Araujo, i el que acaba a l'hospital és Araujo. Quan Gavi li arriba a l'alçada del prepuci en l'Araujo. Acollonant, o sigui, l'escena va ser primer espantosa. Després vam veure el gest, bueno, suposo que per això és jugador del Barça, perquè té alguna d'estudis, Eric Garcia, per això és central, no és lateral, i el va girar perquè pogués respirar bé. Bueno, ha sigut un heroi segons la web d'Esport 3, ara Eric Garcia és el doctor Estivill del Barça, i res, va ser un cop que bueno, se'l van emportar cap a l'Hospital de Barcelona per fer-li proves i tot. Sabem que està bé, m'imagino que jugarà diumenge, no ho sabem, però vaja, va ser un ensurt important, que a més va fer que el partit encara s'allargués 11 minuts, no? Aquest trunyaco de partit. Portem ja molts trunjos de partits, ja ho vaig dir aquell dia, un trunyo de partit que ja m'he passat. Sort que amb els col·legues parlaven per WhatsApp, doncs això, cada cop és un trunyo. Esperem que la temporada que ve ja, o sigui, jo crec que ja els jugadors ja tenen ganes de plegar. Veurem com es presenta la pretemporada, veurem com es presenta aquesta lliga de l'any que ve, que quedarà partida en 2, ja cara amb el Mundial. Però vaja, tot això són incògnites i veurem qui ve, qui marxa, qui no ve, si ve Trincao, si es queda Dembélé, si torna Pjanic, què farem amb ell? Jo crec que li podríem donar la T10 i que agafi el tram baix. I no ho dic ara amb cap tipus d'ironia, jo crec que seria un jugador que li aniria molt bé a l'Espanyol, va fer una dupla amb Darder, i no ho dic amb tota la conya ni res, ho dic seriosament. I res, que l'any que ve continuarem tenint Barça i Espanyol a primera, en principi, i jo no crec que passi res, i no sé si pujarà el Girona, seria xulo tenir ja 3 equips catalans de primera i que estiguessin afiançats, bueno, 2 i mig, no siguem dolents, i res, que tampoc hi ha molt més que explicar del partit del trunyo aquest, o sigui que ens esperarem a veure el diumenge el partit del Getafe, no sé si penjarem el nou tiquitaqui el dilluns, i que bueno, esperem a veure si per fi veiem una altra vegada un bon partidet, i res, això sí, ells, tios, molt bé, ja gairebé no queden entrades per anar a veure la final de la Women's Champions League, o sigui, entre el Barça i l'Olímpic de Lió a Turí. Es veu que a Barcelona fotran una pantalla gegant acollonant perquè la gent pugui veure el partit i que sigui una festa, com allò que fan allà a les Espanyes a Colón, quan juga a la selecció, doncs aquí ho farem amb les noies. No s'ha fet mai per una Champions masculina, això. O sigui que, ojo, que ho trobo molt, molt bé i una iniciativa molt bona. Així que res, que com dic sempre, que visca el Barça, que visca Catalunya, i ens veiem en el proper i penúltim programa de primera divisió masculina, perquè encara ens queda la Copa de la Reina i ens queda la final de la Women's Champions League. Visca el Barça, visca Catalunya i adeu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.